I ara sí, ara tinc unes saliveres, ens ha agafat una gana a tots, perquè tenim en Jordi Margenat, de Xarcuteries Margenat de Badalona. Bon dia, Jordi. Bon dia. Jo no sé si dir alguna cosa, ja es veu aquí, es veu, doncs que ens ensenyarà a fer un bon caldo, una bona escudella de Nadal. I quin tip, ens has portat un platam, Bueno, us he portat una miqueta del que tenim a la botiga, perquè la botiga sencera no la puc portar. Però bueno, aquí tenim una miqueta tot el tema del caldo. Hi ha peus de porc, cua o espinada, hi ha la papada, carn de vedella, la careta, ossos de caldo blanc, ossos de vedella, botifarres, botifarra negra, botifarra blanca i les mandonguilles. Aquesta seria la base per una bona escudella, a banda del pollastre, i les verdures, no? I verdures. Una mica de tot. Hi ha gent que ho va combinant una miqueta. Hi ha gent que hi posa mandonguilles però no hi posa botifarres, hi ha gent que hi posa botifarra blanca, negra, botifarres, mandonguilles... O sigui, tothom s'ho va muntant depenent del que més li agrada, del que més es menja a casa. O sigui, hi ha gent que li agrada molt la papada o la vedella per anar agafant un trosset, saps? Però això cadascú s'ho munta com vol. Quines verdures hi posaríem, Jordi? Home, doncs s'hi posa porro, s'hi posa patata, xivia, pastanagues... Hi ha gent que li posa col, el que passa que la col és una miqueta delicada i ja et dic, això és cadascú a casa seva s'ho fa d'una manera especial. És aquell caldo que acostumem a fer una bona olla ben grossa, per després estem dies després tirant de mà d'aquell caldo. Jo sempre dic una cosa, a mi m'agrada molt el caldo, molt. I el dia de Nadal faig 3 plats de caldo. És una miqueta bastant... A veure, explica-ho. 3 plats de caldo. No menjo res més, però faig 3 plats de caldo amb formatge ratllat, amb pilotes, amb botifarra negra. Ara quan acabo... No pots dir ni fava, no? Acabo que després me'n vaig al sofà, una estoneta, a veure la pel·lícula aquesta que fan, que no la veig mai, i bueno, es tracta d'això, de tipar-te del que et ve de gust. Nadal és abundància, és menjar-te tot el que et vingui de gust, fins que puguis, i ja està, un altre dia ja ho farem arreglaràs. règim, oi? Escolta'm, ets partidari de farcir els galets? Cada vegada més els galets, aquells grossos, farcir de carn... Sí, a veure, jo trobo que això és una feinada, però bastant important. A casa nosaltres no ho hem fet mai, però sí que és una feinada espectacular. Jo no puc aconsellar-ho perquè jo crec que aquests dies tinc tanta feina que és impossible per mi pensar tan sols de farcir els galets. Ara, qui tingui temps, crec que és una passada. Ha de ser brutal, una escudella amb galets farcits té que ser brutal. Ho dèiem, que cadascú, oi, li posa de més i de menys, cada comunitat hi posa la seva part, també la seva aportació, no? El meu pare, per exemple, que és de Cartagena, ell li posa a la pilota, les fa amb morcón i llonganissa murciana vermella, allò. Sí, que amb un plat de caldo dels meus és com 3 dels teus, Jordi. És potència. Escolta'm, Jordi, què ens pot costar una bona escudella, una bona carn d'olla, per quantes persones, diríem? Mira, jo més o menys, això és un càlcul així una miqueta fet així a l'atzar, però pensa que l'escudella, pensa que hi va molta quantitat d'aigua, es bull, vull dir que és un plat que realment surt bastant bé de preu, perquè si tu vas a buscar qualsevol altra cosa sempre se te'n va molt més. Unes 10 persones, jo crec que un caldo pot sortir per uns 40 euros, 50, que si ho comptes per persona, vull dir, és a 5 euros per persona. És menys, és quasi impossible. Passa que, clar, llavors aquí has d'afegir-hi el temps que tu utilitzes per al caldo, per fer-lo... Clar, però per uns 40 euros està. Jo crec que pots fer un caldo molt i molt bé. Anem repassant d'altres elements que ens has portat, d'altres ingredients. Aquí veig, per la gent que no li agrada el menjar de cullera, potser, no? I que tira cap a una altra banda, estaríem parlant d'una... Això és una espatlla de porc, Sí? que pot ser del país, com és aquesta, o pot ser de porc ibèric. El preu varia bastant també perquè el de porc ibèric surt molt més tendre, és molt més gustosa, se'n va al doble, o sigui, aquesta podria sortir segurament per uns 45-50 euros, la de porc ibèric s'aniria als 90. És la pressa ibèrica? És el mateix? No, no té res a veure. La pressa és una part del porc ibèric, no té res a veure.
El bo d'això és que tu fas una peça grossa que el mateix per 45-50 euros, tu això ho fas a casa teva, al forn, i això és per 10-11 persones. Vull dir que et ventiles un plat, amb 50 euros te'l ventiles. Simplement has de tenir les hores del temps que també tenim l'opció a la botiga de fer que t'ho preparem. Ah, sí? Ens ho doneu fet ja? Sí, si vols, sí. El que passa que normalment aquests dies la gent li agrada fer-s'ho a casa, li agrada fer-se el caldo, li agrada fer-se l'espatlla, saps? Vull dir, són coses que si te les pots estalviar i saps que és de confiança, doncs ho utilitzes. Hem repassat l'escudella, la carn d'olla, l'altra alternativa, l'espatlla de porc. Anem a Sant Esteve? Sant Esteve, canelons. Què toca per Sant Esteve? Tradició canelons. I, bueno, nosaltres fem els canelons, els típics del rostit, de la carn, molt a poc, etc, etc. Amb quina carn ho feu, heu dit? Fem de pollastre i porc. Nosaltres no hi posem vedella en el rostit. Hi ha gent que sí que també ho fa, però a nosaltres no ens agrada. El fem d'espinacs, que no porten res de carn, perquè hi ha molta gent que no menja carn, llavors fem només d'espinacs. I llavors en fem uns altres que són una miqueta més especials, que és de bolets i alls tendres. I bueno, hi ha moltíssima gent que ens porta les bandejes així de casa. Les de casa, nosaltres els hi omplim i llavors s'ho fan, només ho han d'escalfar perquè ja està tot fet i ja està. Ara entenc que a vegades vaig a algunes cases i em fan uns canelons boníssims i em diuen, oi, doncs m'he estat de dies, i jo penso, però si t'he vist pel carrer, és que han anat a Can Maragall, segur. Exacte, això podria ser, és una opció. Escolta'm, doncs mira que no ho faci jo, aquí davant. Això seria, ja ens has portat també de cara a Cap d'Any, aquell dia que no ens agrada cuinar, o no ens agrada o perquè sortim a sopar o perquè ja estem saturadíssims del que dèiem, no? De cuinar a casa i ja volem anar a comprar el menjar fet. Explica'ns una mica quina oferta teniu a la vostra botiga. Bueno, us explico, per Cap d'Any canvia una miqueta la cosa, ja la gent està una miqueta cansada de menjar en plan a saco, i llavors la gent vol coses de picar, coses que li vinguin de gust i que li entrin molt pels ulls, que siguin més fàcils de preparar. Llavors també surten molt els fiambres així farcits, que són per menjar així tal qual. Els niuets, que és una carn picada que fem nosaltres. Els fiambres, de què eren? Nosaltres el fem amb porc ibèric, amb llom de porc ibèric farcit. I els farcim de formatge de cabra, amb anous i poma al forn, i aquest és de bolets i alls tendres. Molt bé. Llavors els niuets tenim molta variació. Es veuen bé, no? Els niuets, sí? Si no, els ensenyo, perquè, escolta, s'han de veure. Mireu. Explica'm, Jordi. Això és una carn picada que la marinem una miqueta i llavors la farcim de moltes coses. Per exemple, de bolets, d'escalivada, de poma al forn, de sobrassada amb mel, de roquefort amb anous, de música amb codony, d'espinacs, però en fem de més coses, el que passa que no ho he pogut portar tot. Això es fa al forn amb un quart d'hora? Un quart d'hora. I queda com gratinat? Un quart d'hora. Queda com si fos una miqueta com una magdalena petitona. Un cupcake, no?, que es diu ara. Sí, llavors això agafes, si vols, partir-ho pel mig i ja està. Però té més pinta d'hamburguesa, no? És això? Seria això? És com una mini hamburguesa, sí, ve a ser com una mini hamburguesa. Mini hamburguesa de gustos, perquè tothom la pugui provar, saps? Perfecte. I aquí? I això és una altra cosa, que és la mini moussaka, que és esvergínia farcida, però que la fem així més individual, que queda així molt bufona i que també surt molt per Nadal i també per Cap d'Any. Mini moussaka, expliquem-ho, un plat típic grec, no?, que són capes d'esvergínia, formatge, patata, oi? No, patata no hi porta, no, patata no. La moussaka original en porta, I aleshores queda com gratinat al forn. Exacte. Amb beixamel. Una miqueta de beixamel, sí. Veig, val. Repassem els preus, perquè això ens interessa per Cap d'Any, que volem convidar els amics o a la família. A veure, hem dit, el fiambre, a quan surt? El fiambre surt, em sembla que és a 50 al quilo. Val. Això va a pes. A pes. Sí. Molt bé. Els niuets? Els niuets estan a 18 euros al quilo. Això va per quilo. Val. Això sí que va per peces. Les dues unitats a 3,50 €. Escolta'm, Jordi, teniu novetats a la botiga?
A banda del cava, que ara en vull parlar també, novetats, perquè sempre, segons quina època de l'any som, ens traieu la botifarra de moniatos i castanyes. Exacte, sí, botifarres. Que sí? Botifarres moltes. Què teniu al cap? O quines heu fet? Anem a repassar. Mira, fa poc he fet les de peres al vi, que a mi m'agraden moltíssim, perquè a mi m'agrada molt el contrast dolç i salat. I llavors també hem fet, a la tardor, hem fet la de moniato i castanyes, que són les dues últimes més noves. Llavors també he fet la del dimoni, que... Quina és aquesta? El dimoni és molt picant. A mi no m'agrada el picant, però... Us l'han demanat, doncs? Sí, molt. Moltíssima gent li agrada el picant, i és molt picant. Jo sempre, abans que se la quedin, jo dic, escolta, t'agrada el picant? Sí, perquè si no, no te la quedis, perquè pica molt. I llavors faig també la de pinxo, que és una miqueta d'espècies, i l'Argentina, que també és una miqueta amb espècies. A banda, suposo que també del que ens has portat aquí, el que dèiem, teniu més coses també per Cap d'Any, no? Suposo que tota mena de formatges, patés... Sí, formatges, patés... És el que té més sortida? Per Cap d'Any sí, es preparen moltes bandejes, moltes safates, formatges... Per Nadal també, O sigui, per Nadal... Els pica-pica. Els pica-piques, molts formatges així, tipus francesos, petits, d'aquests per untar. S'utilitza moltíssim tot això. I, bueno, clar, ja no m'hi cabia a revés, però jo podia portar-te a revés. Escolta'm, parlem del cava. Parlem del cava. Aquest cava que he vist que també és vostre. No. Però el promocioneu vosaltres des de la vostra botiga? Sí, perquè durant tot aquest any vaig fer una promoció que parlava de les 12 denominacions d'origen que tenim a Catalunya. De vi blanc, vi negre, cava, i llavors aquest mes, el mes de desembre, toca el cava. I en aquest cas és de Carles Andreu, que és un celler que és familiar, que és una miqueta com nosaltres, saps? I és un noi que treballa molt bé. I llavors un cop al mes fem el tast, que ja ha passat això, no pots venir. Però feu tastos, oi? Sí, un cop al mes sí. Fem un cop al mes, donem a conèixer una miqueta el vi o el cava que està de promoció. I, bueno, doncs això. Ja sé que no ets enòleg, que no estem a la secció de vins, però escolta'm, amb una bona escudella. Sí, amb una bona... Jo sempre ho dic, soc més de cava i de vi blanc, més que de vi negre. Clar, hi ha molta gent que jo crec que per Nadal es porta molt, molt el cava. Si és un bon cava, jo crec que pots anar fent cava fred, inclús des del començament fins al final. Fins a les postres. Però això cadascú. Això cadascú és... No em pots avançar cap altra novetat que tingueu al cap d'aquestes idees que sempre us volten? Jo tinc moltes idees. A vegades m'haig de parar una miqueta perquè després... T'has de frenar? Sí, perquè després em diuen, el meu pare sobretot, el meu pare et diu, nano, para't una miqueta perquè no puc en tot. No, hi ha novetats per de cara a l'any que ve, sobretot, però ara ens centrem moltíssim en tota la campanya de Nadal perquè per nosaltres és molt forta i a partir de l'any que ve comencem un altre cop a... Però no me la vols dir? Home, no, clar, això no es pot fer. Ahir en Jordi Díaz tampoc em va voler dir quin projecte... Jo, esclar, els de Badalona intento que ens diguin les coses, però no hi ha manera, S'ha d'esperar, home, t'has d'esperar. Doncs l'any que ve el portarem una altra vegada que ens expliqui aquestes idees que té al cap. Gràcies, Jordi, per haver-nos portat una mostra del que ens oferiu a Can Margenat de Badalona. Nosaltres marxem fins dilluns, Demà, els millors moments del Pensió Completa, a 2:15, com sempre, i dilluns sí, en directe, a 2:15 també, mentre tv.cat, Facebook i Twitter. Molt bon cap de setmana. Be happy now. Don't worry.